Amics, amigues, bona nit, benvinguts a una edició un tant especial de la Cafetera Express. Ja saben, aquest format que habitualment tenim molts temes i ràpidet anem analitzant-los. Però avui, com he dit, serà un format un tant especial, serà un monogràfic per la celebració del Dia de l'Orgull Gai, aquest dia que es celebra el 28 de juliol i que té una sèrie d'activitats que l'Ajuntament de Gandia recolza, lògicament, aquest moviment. A Déu gràcies cada vegada més endinsat dins de la societat, que fa 20 o 25 anys, quasi caldria la pena posar-se les mans al cap. Però parlarem en aquest monogràfic amb Emi Climent, que ja tenim ací al nostre costat, regidora d'Igualtat, Dona i Persones Majors. Emi, bona nit, benvinguda, gràcies. Hola, bona nit, gràcies. I en Alexis Herranz, atent a el que vaig a llegir, el col·lectiu que dirigeix és l'Associació Juvenil Col·lectiu de Lesbianes, Gais, Transsexuals, Bisexuals de la Safor. Alexis Herranz, bona nit. Bona nit. Quan feu el cartell s'acaben les lletres o necessiteu una façana de... Hay un cartel que es enorme solo para los detrás, que además se pondrá allí en el balcón, porque no cabe en otro sitio. Bé, doncs parlant de tot un poc, coneguem ja el nostre analista polític, don Alberto Pina, bona nit. Bona nit, Juanjo, i bona nit a tots els que estan ahí en tu i, naturalment, bona nit sobretot a la nostra audiència, que és per la qual treballem i per la qual ens esforcem dia a dia. Un autèntic plaer estar una vegada més en la Cafetera Express i un autèntic plaer estar la primera vegada amb aquestes persones que no havien portat mai al col·lectiu de gais. Jo diré tan sols gais i així no ho faig més fàcil, perquè si tinc que dir tot el que tu has dit, jo sincerament no tinc tanta memòria. Per tant, un autèntic plaer estar amb tots vosaltres i endavant quan vulgui. Pues va de bo, com diria algú, Emi, perquè el primer que hem de comentar és que esteu habilitant en un centre aquest col·lectiu que penses que és importantíssim dins de la nostra ciutat. Doncs sí, en el mateix centre de la dona estem cada volta ampliant-lo més. Així és que tot el que siga relacionat en igualtat, en dona, inclús en majors, doncs estem posant-ho molt proper de nosaltres, perquè estem dia a dia, la veritat és que estem treballant dia a dia en companyia d'ells, perquè són un col·lectiu que, aunque ara mateix no són massa grans, jo crec que devíem d'apoyar-lo moltíssim, perquè totes aquestes persones, que tenen aquestes inquietuds, o bé, que en realitat a lo mejor tienen una otra historia, un otro tema en el tema sexual, pues que pueden estar allí arropades por esta asociación que trabaja muchísimo y que se interesa muchísimo por todo lo que es hoy mateixa, pues el tema de toda la sociedad y todas las dificultades que pueden tener. Yo continuo pensando, Emi, que tienes una regiduría muy complicada, ¿no? Porque la igualdad, encara que la gente muchas veces diga, no, yo acepto todo, mentira, sigamos claros y coherentes. La dona, complicadet, perquè les dones són complicades, i la gent major, exquisita, però també complicada. Com pots torejar per tots aquests llocs? Bueno, la veritat és que jo tinc una regidoria que m'encanta i que, a més, estic satisfeta en ella perquè jo veig que es poden fer coses que, a lo millor, en altres anys no ha tingut la importància que devia de tindre, perquè qui maneja el món? És que el maneja les dones. El tema de la igualtat, doncs és que hem de treballar per la igualtat, però no només per la igualtat en el tema de sexe, sinó per la igualtat en el tema d'homes i dones. Entonces, bueno, ahí tenim un camp tan ampli que a mi m'agrada tant treballar que estic encantat. I encantat estem més que veiem quines tasques que estàs realitzant en aquestes tres facetes de la política. Alexis, tornem al tema de la igualtat. Realment, jo considero, i el 90%, a Déu gràcies, avui consideren que sou persones totalment normals, però aquest 10% que resta, què podríem dir per a que vegueren en vosaltres una gent exquisita, una gent treballadora, una gent amable i que sou totalment normals? La base para educar a esas personas es empezar por la educación. Si cuando están en los colegios les das clases sobre orientaciones sexuales, en infantil con el cuento, simplemente un cuento, ya se empiezan a dar cuenta ellos de que un niño puede tener dos de lo más normal del mundo. Después ya cuando llegas a primaria ya le metes un poquito más, que es gay, que es lesbiana, y después ya en la ESO ya se lo cuentas todo. Por lo tanto, cuando llegan a ser adultos tienen una imagen real de lo que es la sociedad y más concisa.
Vamos por partes. Si en la escuela se practica eso y luego en casa resulta que tiene un par de padres homófobos, poca solución tenemos. La cuestión es lo mismo que todo, la sexualidad. En el colegio sí se da, pero a lo mejor puedes tener unos padres que no quieren que con 12 o 15 años te expliquen en el colegio lo que es la sexualidad entre un hombre y una mujer, o dos hombres, dos mujeres, o lo que sea. ¿Cuántos dos padres que se niegan? No puedes hacer nada. Claro. Son sus tutores, tú les das las opciones de que asistan a esos talleres o cursos. Si ellos no quieren, no los puedes obligar. En este caso, don Alberto, la educación es la palabra que pense que base, ¿no? La educación y la igualdad desde ben menudet, como ha dicho perfectamente Alexis. Efectivament, la educació és la base, però no només d'això, la educació és la base del món, és a dir, persones educades, persones que són ben formades des de molt menudets, després són persones, homes i dones de trellat, però si des de menudet no te s'educa bé, pues, evidentment no vas a ningú puesto. La tolerància és factor fonamental en la societat. Quan més tolerants som, quan més tolerem la discrepància, la diversitat i veure que hi ha persones que poden no ser com nosaltres, però tenen exactament els mateixos drets, això és el més gran del món. Tolerància és sinònim, pues, de llibertat. Jo us començaré preguntant-li, si vos pareix bé, una pregunta molt senzilleta a la senyora Climent, però per a que m'ho explique, perquè veig que és una concejal un poc especial dins del govern del Partit Popular. Vostè, senyora Climent, manté bones relacions, pareix que amb tot el món, inclús, com estem veient, amb el col·lectiu gay de Gandia. Què passa, senyora Climent, per a dir-li d'una manera més clara? És vostè la concejal més moderna del Partit Popular de Gandia? No sé si soy la más moderna, desde luego yo pensé que la tolerancia, pero en todos los campos es importantísima para que esta sociedad funcione, pero no solo es la tolerancia, la aceptación, y no solo es la aceptación, la educación, lo que saben, digan, porque fíjate, en el colegio es cuando uno desperta a la vida, ¿no? Y es cuando estos compañeros a lo mejor es dan en conter de que tú eres distinta o distinto y tú mateixa también el dones conter. Si esos profesores, si esos directores de esos colegios, de esos institutos no están preparados para atender a todas las personas y para integrarlos, es crea allí mateixa ya esa desigualdad y ese sufrimiento. Pero ¿por qué tienen que sufrir las personas que son distintes en la seva orientació sexual? És que jo ni ho entenc, per això jo apoye a tots els col·lectius que mereixin la pena i a totes les persones, perquè no són els col·lectius, són les persones que formen els col·lectius i aquestes persones concretament mereixen la pena. A gent que com no tinc que apoyar-los, es tindria que apoyar molt més i des de l'Ajuntament es tindrien que apoyar molt més i es tindrien que ajudar a fer totes les activitats que vulguin, però igual que altres, perquè complixen una funció. O sea, si una persona es distinta en ella mateixa, en la seva sexualitat, i està perduda i no sap on anar, van a l'associació i els expliquen i es diuen què poden fer i, bueno, i els arropen, que això és important. Claro. En este cas, senyor Pina, jo no sé si Emi Climent serà la més moderna, però sí que puc dir-li una cosa. El dia 28 de juliol crec que era la més feliç, perquè la cara de satisfacció que tenia el dia que vau posar la bandereta en l'Ajuntament, sí, donava glòria, eh? Bueno, perquè ja fa 3 anys, Alexis, que estem col·locant-la i, bueno, i a més este any ha estat més temps col·locat perquè no la van despenxar, era fin de setmana i va estar tot el fin de setmana allí col·locat. Bueno, en molts municipis es fa i en altres municipis a lo millor es fa pues una desfilada per els carrers, si a lo millor algun dia nosaltres també ho aconseguim. Bé, en este cas, Alexis, m'agradaria saber quin tipus d'activitats o què activitats o què és el que feu dins d'esta seu que ja teniu pràcticament muntada. Doncs tenim plans d'educació, de sexualitat, de prevenció d'ITS, tenim la prova ràpida de l'UVH, de l'hepatitis, es fan anònimament i gratuïtament. Després tenim serveis d'orientació, tenim una psicòloga, fem consell a tota la persona que vulgui que estigui preocupada o que tinga problemes familiars en casa, ja siguin per la seva orientació o per lo que siga. Els estudis també intentem ajudar-los. Tenim bones relacions amb alguns instituts de Gandia i sempre intentem orientar-los cap als instituts que sabem que tenen FPs o cursos més adaptats a les inquietuds de les persones. Conseqüentment, que una persona pugui apropar-se ahí tranquil·lament i dir que, bueno, així estic jo, què és el que passa? Vull saber què puc fer i quines activitats em recomaneu i, bueno, i no sé si està ben dit el que vaig a dir, eixir de l'armari perquè pense que és una cosa normal, lògica i correcta.
Per supuesto, cualquier persona que se apropie a la asociación, desde el primer momento que arribe hasta el día que se embacha, recibirá todo tipo de atención, siga la que necesite específicamente, o simplemente si vol socializar, ni en reuniones de per grups, ni en un grupo jove, un grupo de chiques, un grupo transexual y un grupo de personas machos. Claro, un jove a una persona de 50 años no tiene las mateixes inquietudes y no es manejen lo mateix. Per lo tanto, si tú eres jove y vols anar a més joves, podrás ver que ells lo que volen son festes y actividades más lúdicas, que también a això pues enllaçar lo que son el activisme. Simplemente una actividad en la que muestres que unos roles muy marcados en nuestra sociedad, como puede ser una persona gay enfrentarse a un empresario homófobo o que no le interesa tener una persona gay, cuando creas ese rol y lo debaten e intentan hacerlo, se ven súper impotentes y después los intentas empoderar y se dan cuenta de que todo puede cambiar. En este cas, senyor Pina, més facilitats impossible, no?, per a aquesta gent i, a més, en el recolzament del govern, que ho té claríssim, que té que recolzar. Efectivament, com no podia d'altra manera, i això està molt bé. Jo voldria entrar un poquet més al trapo en aquests temes de govern, oposició, partits polítics, en definitiva, i aquesta pregunta sí que és directament per a Alexis. Jo quisiera preguntar-li si en Espanya els partits polítics, Alexis, les traten bé en general, o hi ha algun partit polític que altre que les trata millor i que, en definitiva, vostès se sienten més identificats. I, en segon lloc, una vegada me lo analitzi esto con caràcter general, en Gandia, concretament, el Partit Popular, el govern del Partit Popular, del alcalde Arturo Torró y de Emi Climent, ¿les trata bien o se puede mejorar la relación? La pregunta te miga. A ver, por partidos. Los partidos tal como están hoy en día están sufriendo una crisis política. Dejando eso de lado, cualquier partido político al que te acerques y le digas, oye, mira, pasa esto, se involucra. O porque les interesa o porque se lo cree. Yo, desde que estoy con Emi, me he dado cuenta de que ella se lo cree y lucha por nosotros. Y el local que tenemos lo tenemos gracias a ella, porque es ella la que se está dejando los cuernos todos los días porque el local se abre lo más pronto posible. Gràcies a tu, Emi, i al respaldo, al recolzament que tens del govern de Gandia, del teu equip de treball i sobretot de l'alcalde, no? La veritat és que en aquest sentit jo estic molt contenta perquè em deixa treballar conforme jo crec. Mai en la vida s'ha clavat en què faig això o què faig l'altre, ni m'ha donat unes directrius de dir no facis això o no estigues en aquest tipus de persones. Al contrari, jo li demane, m'apoya si pot, sobretot en el tema econòmic, que, bueno, estem ahí un poquet que no... que mos agradaria tindre més pressupost, però bueno, estem en el que estem. Però en el xicotet pressupost que tenim i luchant per cada cosa que volem fer, estem traguent les coses avant. I jo crec que és important això. Alexis, l'altre dia no fa molt, bueno, un menor va ser agredit per tres imbècils, no es pot dir d'una altra manera, en un atac homòfob. Com vos senta això quan vegueu aquest tipus de notícies als periòdics, a la tele, a la ràdio? Pues mira, sin ir más lejos, el día 27 colgamos la bandera en el ayuntamiento y ese mismo día me enteré de que habían asesinado a un chico en la playa por ese mismo motivo. Yo fui del departamento hasta el ayuntamiento llorando. Cuando llegué a ver a Loles Yace, lo primero que le dije es que ni se le ocurriera que hablásemos, porque en ese momento hubiesen salido por mi boca unas barbaridades impresionantes. Porque es que no lo veo concebible. Unas barbaridades, perdona que te corte, que el que no cree en vuestro movimiento no le cuesta nada insultar. Ese tío es maricón y es queda más ample que una de esas. Bueno, aparte que el imbécil de turno lo pueda decir, vosotros sois gente con muchos más sentimientos de lo que puede pensar, ¿no? La cuestión es que hay muchas formas de insultar. No es lo mismo que te digan, mariconazo, ¿cómo estás?, que te digan, maricón de mierda. La forma en que te enfrentes depende de lo que te he dicho antes, de la educación. Si tú estás empoderado, te se va a sentar mal, porque te va a sentar mal igualmente, pero a lo mejor le contesta, ah, sí, ¿te has dado cuenta tú solito o te lo han tenido que decir a alguien?
o le contestas cualquier barbaridad, depende de cómo tengas el día. Perquè aquesta persona, senyor Pina, aquests que insulten dient ara que macho soc, aquests tenien que dedicar-se a buscar qui és son pare, no? Perquè sobra en la societat. Efectivament, hi ha conductes que tenien que estar francament penalitzades de manera molt forta. És a dir, el respecte és importantíssim en les persones. Cada un podem ser el que vulguem, jo sóc el que em dona la gana i el resto de ciutadans són el que es dona la gana i cada un té l'orientació sexual que vol tindre i allà cada un con su conciencia, que diria aquell, allà cada un en el que faci, és la llibertat de cada un. Hi ha persones que evidentment estan de sobre en la societat perquè qui no respecta el que té al costat realment està de sobre en la societat. No és tolerable i jo sóc partidari que les lleis castiguen duríssimament l'homofòbia fòbia i sobretot la falta de respecte en tots els aspectes a les persones que tenim al costat. El respecte és fonamental, no n'hi ha pues una altra forma de viure més que respectant el que tenim al costat i la diversitat és el més gran que del món. Jo sóc el que vull i els demés tenen dret a ser el que vulguen. Jo el que quisiera, Alexis, és que me hicieras una pequeña comparación de cómo estamos en España comparado con el resto del mundo. Es decir, ¿estamos más adelantados o más atrasados en derechos del colectivo gay, por llamarlo de alguna manera? Compáreme por favor con países como Sudamérica, o con continentes, quiero decir, como Sudamérica, países como Rusia, continentes como África y también con el resto de países europeos. ¿España está por delante o estamos por detrás en derechos del colectivo gay? Pues la verdad es que España empezó muy fuerte en 2005 con la ley del matrimonio igualitario, que después poco a poco se ha ido estancando. La verdad es que España sigue siendo de los más modernos, por así decirlo, aún siguen habiendo 80 países del mundo que siguen condenando la homosexualidad con la pena de muerte. En Latinoamérica está bien visto en algunos países, pero sin embargo en otro, salir a la calle diciendo que eres gay o transexual o lo que sea, conlleva una paliza o que descuarticen, como pasó hace que una cosa de 3 meses, a un chico, que lo reconocieron simplemente por la dentadura. 80 països, que encara condenen la homosexualitat en pena de mort. Això hi tendria que entrar, no sé si dir la OTAN, la FAO o Mahuela, no sé, però això es tendria que erradicar, però ja. Bueno, és tot un procés. En la vida és un procés, i jo crec que és un procés d'educació, un procés de que els països vagin donant-se compte que, bueno, que som tots persones normals. Claro. És més que tots es necessitem en aquesta societat, perquè n'hi ha distintes sentiments i distintes coses que tots són complementaris. Així és que, bueno, sobretot en els països d'Àfrica són els que més encara estan ahí, el tema del machisme o d'això, són els més retrasats, els més atrasats, però bueno, perquè van 50 anys darrere de nosaltres, indudablement, 60, 70 anys, i en el temps, Dios lo quiera, que no anem pa carrere, perquè estem en un moment que no sabem si anem pa acabant o anem pa carrere, pues tot això estigui superat, indudablement. Tornem al nostre país, ens queda molt de camí per recórrer en este tema. Sí, en este tema ens queda moltíssim que recórrer, però igual que en moltíssims temes, sí, sí. No? I a mi m'agradaria, i ojalà poder aconseguir-ho jo, que en Gandia fora una de les ciutats més pioneres en aquest sentit i que ens donaran compte tots que, sobretot, torna a treballar en el tema dels col·legis, no? Perquè ens venen moltes queixes de pares que en els propis col·legis pues veuen que els xiquets són agredits, són insultats, i que, bueno, que aquesta tolerància de xiquets ja no la tinguen des de menuts, és algo que a mi, en el meu cap, no entra, no? Però també depèn de lo que han dit antes, de l'educació que també recibis en esa casa i de... Perquè dins d'aquest país, que es diu Espanya, lògicament, encara que algú li pegui tort, Alexis, encara hi ha diferències. Anem a veure, el que és la zona de la Comunitat Valenciana, Catalunya més encara, són molt més oberts de ment, d'espírit, d'ànima, de conforme vulguis, que encara que hi ha reductes d'Extremadura, del centre d'Espanya, que encara costa més d'assimilar això, no? Ahí más que nada fue porque Cataluña, en Barcelona, en el 77 fue cuando empezó el movimiento LGTB en España. Por lo tanto, todo lo que es Cataluña, Comunidad Valenciana y las Islas Baleares están más por la labor de que las igualdades LGTB se aprueben y se promueven. Está el turismo, que es un factor muy importante. Y después que el movimiento empezó
en Barcelona. Después, creo que fueron 5 años más tarde, se llevó a Madrid. Y fue en el 77 y nosotros ya sería hacia el 80 y tanto. Porque en este caso, señor Pina, usted se va a Sitges y si vol al centro de España, a Chueca, y entre cometes y que no malinterprete ningú, es raro somos otros. Pues efectivament, senyor Pérez, no sé si està vostè pensant en el seu cap o estic jo pensant en el de vostè, perquè acaba d'escriure la paraula Sitges en el meu ordenador en este moment, que és el que m'ha vingut al cap. Jo conec Sitges, he estat precisament en Sitges fa aproximadament un any passant unes vacacions allí i efectivament, vostè ho ha dit bé, sense que ningú es moleste. El més raro, entre cometes, era jo. Efectivament, és un paradís Sitges de lo que és el turisme homosexual i gay en Sitges, però escolta, li diré una cosa, el negoci, turísticament parlant, és redó, Ja m'agradaria a mi que en Espanya hi haguerem més Sitges, perquè, escolta, jo no sé què passa, però tenen més diners, per dir-ho d'alguna forma, el col·lectiu homosexual i gay en general, que el que puga ser el resto de la gent, perquè en Sitges el turisme era de nivell i de qualitat i perteneixia al col·lectiu homosexual majoritàriament. També hi havia que no érem, però jo me vaig donar compte que era un negoci redó. Sitges és el paraís, en certa forma, del turisme homosexual i gay. I li dic una cosa, era una meravella, era molt tranquil, allò era tot tranquil·litat i la gent disfrutava moltíssim. Jo el que quisiera decirle, si me lo permite Alexis, és que no solo són persones de les capes normales de la societat, sinó que també dentro del col·lectiu homosexual i gay hay un montón de gente influyente en el país. Le diré, por ejemplo, el presidente de la Sala de lo Penal de la Audiencia Nacional, el juez grande Marlaska, Iñaki Oyarzabal, influyente político del Partido Popular del País Vasco, el próximo secretario general del Partido Socialista de Cataluña, Miquel Iceta, el también socialista Pedro Cerolo, empresarios de prestigio como Quique Sarasola, los cineastas Pedro Almodóvar y Alejandro Amenábar, el diplomático John de la Riva, el aristócrata Miguel Mas, hijo de los marqueses de San Eduardo, el escritor Álvaro Pombo, el modisto Lorenzo Caprile, los televisivos Jesús Vázquez y Jorge Javier Vázquez, el actor Fernando Tejero, y así le diría una lista interminable de gays que ya han salido del armario. Oiga, sinceramente, Alexis, he de decirle que el armario, por lo que se ve, estaba lleno, prácticamente a rebosar, ¿no le parece? La verdad es que lo del armario hoy en día ya no se ve tan como se veía antes. ¿Qué es estar en el armario hoy en día? Si hoy cualquier cosa lo publicas en el Facebook. Con 15 años ya en el Facebook has puesto que te has liado con tal y con tal. Ya lo sabe todo el mundo. O sea que salir del armario hoy en día es entrar en Facebook, poner el comentario que tú quieras y decir lo que te apetezca. Pero encara en este caso, Alexis, hi ha professions que dir soc gay no sé si estan mal vistes per part dels companys, de l'afició, i estic parlant simplement dels futbolistes. Jo pocs conec que diguen, alce la mà. La verdad es que los futbolistas y los toreros hay muchos, pero muy pocos lo cuentan. Pero por lo menos lo cuentan. Hay 4 o 5 que sabemos que sí, y que lo han dicho y ha sido el precedente para que el primero lo dijera y han ido saliendo poco a poco. La verdad es que cuesta más cuando eres famoso que cuando vas por la calle normal. Pero cuando eres famoso, todo el mundo espera la presión de los medios de comunicación, la televisión y todo se te une. Si encima eres futbolista que estás a la espera de un contrato millonario, a ver qué dicen los sponsors y demás. Pues a lo mejor es más famoso en cara. A ver, yo creo que el ejemplo de futbolistas o de personas famosas que lo digan públicamente puede servir de ejemplo a los demás, pero bueno, esto entra dentro del ámbito íntimo. ¿Por qué tienes que ir diciendo por ahí tus historias sexuales? Quiero decir, bueno, no pasa nada. No pasa nada porque uno sea de una manera o sea de la otra. Lo que pasa es que al decirlo a estas personas famosas, pues bueno, puede servir de ejemplo como para normalizar el tema. Pero bueno, se arma cada escándalo que a veces dices, bueno, yo que cara has pegat en el clau, Emi, al parlar de la paraula normalitat. És a dir, dia a dia estem vivint més normalment este moviment, esta gent, acceptant-la com cal. Home, Alexis està dient que no, jo diria que sí, perquè clar, jo ho veig des de fora a lo millor, no? I entonces la persona que ho viu des de dins veu encara la pressió de la societat. Jo des de fora i de lo que m'agradaria i de lo que jo visc en el meu entorno, el diria que sí, però Alexis estava dient que no. Una pregunta un poc, pensi que complicada, 2 persones, diguem una persona
homosexual i un heterosexual tenen les mateixes possibilitats, tenint el mateix nivell acadèmic, la mateixa cultura, etcètera, etcètera, de trobar un mateix treball? És a dir, ens presentem els dos per un mateix treball, teniu menys opcions? Todo depende del empresario que sea. Si te topas con un empresario que en cuanto te ve ya las pintas, te dice fuera. Ya, pero a ver, las pintas, vamos por partes. Las pintas en el 90% de los homosexuales son absolutamente normales. Después está el que te la ploma, lógicamente, que también hay. La pluma está en todos. Cada uno la tendrá de una manera o de otra, en todas las personas. ¿Qué es la pluma? ¿Un gesto así con la mano? Bueno, es que hay que va haciendo gestos así, pero todo el camino. Pero todo el mundo las tiene de una manera más marcada que otras. Hay gente que va por la calle rompiéndose la cadera porque va rompiéndose la cadera y otro que simplemente hace así con la mano. Y eso ya es pluma. Ya, pero ¿por qué Alexis, tenemos que seguir yo no te conocía y a mí no me das ninguna impresión de que seas gay. O sea, lo tengo clarísimo. No, es verdad, es verdad. Hay gente que sí, que se nota, pero que bueno, que tampoco tiene nada pero que hay ver. Hay gente que lo quiere hacer de verdad. Sí, no, que me parece, o sea, perfecto. Lo potencia. Oye, perdona, pero es que yo hablo así. Ahora boutique, y me encanta hablar así. Don Alberto, entrem en recta final. ¿Alguna pregunta más? Pues sí, efectivament, no hi ha ningú problema en fer totes les preguntes que faci falta. Este any, Alexis, Conchita Burs ha estat en Chueca, en Madrid. Llenó, com vulgarment se dice, la plaça hasta los topes. Fue todo un éxito. Esa es la sensación que yo tengo. ¿Qué sensación tiene usted de ello? ¿Fue bueno la presencia de Conchita Burs? ¿Estuvo usted allí en Chueca? ¿Pudo disfrutar de ese día? En fin, ¿cómo lo ve? ¿Cómo vio la celebración de Madrid? La inauguración del Orgullo en Madrid ha sido un poco catastrófico, porque nuestra asociación está en la federación, que es la que organiza el encuentro en Madrid junto con COGA. La organización ha tenido un montón de problemas con la señora alcaldesa de Madrid. No les ha dejado tener megafonía, nada más que 55 decibelios, una cosa tristísima, cuando para otros festivales o actos la música está a rebosar, como se pudo ver en las fiestas de La Roja, por ejemplo. Son las diferencias que hay entre españoles y españoles. Y entrem en recta final. Tornem a dir la paraula clau de la tertúlia d'avui, normalitat. Sí, normalitat, però és que, bueno, a mi m'agrada parlar encara d'estos temes i parlar-ho públicament, però en algun moment ja no es parlarà. Vull dir, serà tan normal el que tot el món estigui integrant dins d'una societat, independentment del seu tema sexual, que per què hem de parlar del tema sexual d'una persona per a treballar o per a divertir-se o per a fer el que vulgui. Així és que... bueno, m'agrada seguir treballant, m'agrada seguir parlant del tema este, m'agrada seguir col·laborant en l'associació i, bueno, jo crec que tenim que ser poquet a poquet més tolerants i més integradors en moltíssimes coses. Alexis, moltíssimes gràcies. A triomfar per tots els camins, que eixa seu és plena de la gent que realment vull anar i passar-se-ho bé i tindre activitats i a continuar lluitant i treballant, que tasca vos queda, La verdad es que sí, pero volvemos a lo mismo. La importancia de la actividad que hacemos es tal que hasta un ayuntamiento entero se ha dado cuenta que es necesario, porque hasta hace 2 días no teníamos sede. En cuanto la regidora ha visto todo el volumen de trabajo que tenemos, que no podemos hacer porque no tenemos un lugar donde desarrollarlo, como pueden ser las pruebas rápidas, necesitas un espacio cerrado para poderlo hacer. Pues són anònimes. Emi, moltíssimes gràcies i crec que t'ha dit el millor elogi que haver pogut dir, un col·lectiu. Gràcies, espero treballar mucho más por ellos. Vale, va, lo tomo. Podríem haver continuat molt més temps, però ja saben, el temps mos talla moltes vegades. Bueno, entrevistes tan interessants que compensa que ha sigut esta. Com sempre diguem, vostès tenen l'última paraula. Gent molt normal, exquisita, treballadora. Res més, moltíssimes gràcies, bona nit.